L'aeroport no té previst de moment l'arribada de cap vol charter durant la setmana que ve. Les restriccions de mobilitat i l'enduriment de les mesures per frenar la pandèmia arreu d'Europa han fet caure en picat les perspectives que hi hagi visitants internacionals. Els vols amb destinació a la Costa Daurada es poden començar a reactivar a partir del maig, quan també està prevista la nova ruta del tour operador Jet2.com, que unirà l'aeroport i Bristol amb vols directes.